ha aquells presos, per exemple, juntament d'aquest que deia. Aquí, pots seguir el riu. Sí, tenim un parell de fonts de des d'aquí no es veu bé, però... Per fer la foto és superdifícil, Aquest era un col·legi major que albergava els estudiants durant la... És un personatge incòmode al poder, a qualsevol poder. Rebel, inconformista, amb un pensament de clara arrel marxista i potser el que és més greu, un independentista dels Països Catalans. Avui és, doncs, un honor poder ser aquí, a la Segarra, al costat d'aquesta pancarta del lema del Correllengua d'enguany, llengua, cultura i llibertat, que de ben segur hauria agradat a Manuel de Pedrolo. Venim de l'Aranyó. Hem estat prop de la casa natal de Pedrolo. Hem fet un senzill acte d'homenatge i una ofrena floral i l'Adelaide, la filla de l'escriptor, ens ha llegit unes paraules del seu pare. Un acte intens, carregat d'emoció i de sentiments. Tenim moltes coses a fer durant aquest matí, així que posem... 2009. Potser us sembli un contrasentit, però no ho és. No és cap contrasentit que la màxima aspiració del Correllengua era un noi que no podia sortir a jugar al carrer i que pràcticament no tenia amics, sobretot perquè no vaig anar al col·legi fins als 8 anys fets. Em feien portar els cabells llargs. I això no es pot negar, em feia. Se'm veia com una mosca en un got de llet, amb aquella bata. Tot un seguit de fets minúsculs que de gran no tenen pas gran importància, però que aleshores, de nen, t'amarguen l'existència i eren motiu de burles i de patacades. I l'infant Pedrolo esdevé un adolescent solitari, refugiat als fantasiosos paratges de l'abundant literatura que troba a la biblioteca paterna i a l'Edacció Catalana. Jo no sabia què dir quan era noi i els adults em preguntaven mai. No he sabut què dir quan una veu m'ha interrogat. Mai no he sabut què dir quan una veu m'ha interrogat. Mai no he sabut què dir. Sinó per la falta de llibertat amb què es mou la cultura pròpia, per la desconsideració que sofreix la seva llengua, per la creació de dispositius que la posen contínuament en discussió i la subordinen a la cultura importada, des dels centres directors de la qual es decideix, en darrera instància, si la corda serà curta o llarga. I als pobres catalans sembla que no se'ns acut que, mentre hi hagi corda, curta o llarga, la durem lligada al coll. Jo us llegiré només una cita. És molt difícil fer-ne una tria perquè totes són molt contundents i molt clares. O sigui, es poden dir en veu més alta però més clar no es pot dir. I la lluna seguirà creixent o minvant, marcant el pas del temps. Un dia inesperat arriba sense avisar, enmig de llàgrimes i somriures. L'aigua present els fa present amb la tristor de l'absència i l'alegria per tot el que ha arribat.